una nevada, estem a 800 metres d'alçada. Un nou dia ha començat, avui ens trobem a Escaló, hem vingut d'hotel, encara no tenim la caravana, falta poc, amb un meset així ens l'entreguen, i ens hem despertat amb això, impressionant, una nevada, estem a 800 metres d'alçada, o sigui que no estem molt alts, sí que ja veníem amb la previsió aquesta de que podia nevar a cotes baixes, també ha fet bastant vent, ha fet fred perquè estàvem ara a 2 graus sota zero, però el paisatge que tenim aquí davant és espectacular. No és una gran nevada, és una enfarinadeta, però aquest any encara no havíem vist neu nosaltres, i la veritat que és algo espectacular. Vidre! Acordei com o peso de tempo sem voz, como se a vida passasse correndo por nós. Meus passos lentos, mundo veloz e eu me perdendo de mim. Relógio insiste em não me esperar, meus sonhos pedindo pra eu desacelerar. Tem tanta coisa. Hem sortit d'Escaló, hem vingut fins a Esterri d'Àneu, i el paisatge encara és més espectacular, està tot blanc, quan més alçada més neu, aquí jugant amb la neu, tira la bola! Anem a veure una miqueta d'Esterri, tot blanc, que fa molts anys que no ho hem vist, anem a veure-ho. Que eu quis guardar, mas deixei pra depois, e no silêncio eu ouvi meu coração pedindo calma em meio à confusão. Os dias correm, eu fico aqui tentando entender pra onde eu fui. Se o tempo leva o que eu não vivi, hoje eu só quero sentir. Sem pressa, sem medo de parar, se for preciso recomeçar. Porque a vida não quer me perder, só quer me ensinar a viver.
isso que não sei dizer. Não é do corpo, é de não caber na rotina que insiste em correr sem me perguntar quem sou. E se eu parar, talvez eu me encontre no meio do caos, um novo horizonte. E o que era peso vira leveza quando eu abraço minha própria certeza. Os dias correm, mas eu vou ficar dentro de mim, no meu próprio lugar. Se o tempo passa, eu vou Ahir vam venir al camp de futbol a Estabat. Tot això era res. I avui és blanc. Que guai, quina passada. La neu és flipant. Els que no estem acostumats, evidentment. Els que són d'alta muntanya ja la neu per ells és com si res. Però els que no estem acostumats, veure això és espectacular. Que guai! Estàvem aquí en el camp de futbol i hem fet un amic nou. Que sí? Com es diu? Anem a conèixer l'amic nou que hem fet aquí a Esterri. Hombre! Wilfred! Què tal? Què et sembla el Wilfred? El Wilfred, què tal? Tens fred? Guai. Wilfred, Nil Wilfred. Espero que no vingui aquest la calor perquè si no el Wilfred farà... o mundo veloz e eu me perdendo de mim. Relógio insiste em não me esperar, meus sonhos pedindo pra eu desacelerar. Tem tanta coisa que eu quis guardar, mas deixei pra depois. E no silêncio eu ouvi meu coração pedindo calma em meio à confusão. Os dias correm, eu fico aqui tentando entender pra onde eu fui. Se o tempo leva o que eu não vivi, hoje eu só quero sentir. Sem pressa, sem medo de parar. Se for preciso recomeçar, porque a vida não quer me perder, só quer me ensinar a viver. Ja que tenim aquest dia amb fred i neu, per entrar en calor, una olla pallaresa. Ja tenim la panxa plena de sopeta i carn. Ara ja no tenim fred. Hem sortit al pati del restaurant a fer 2 ninos de nil. Bueno, 2 i ja n'ha nascut un altre. No ho sabíem, aquest. Aquest petitet. Com es diuen aquests? Com es diuen? L'Antonio, l'Antònia i l'Antoñito. L'Antoñito? Aquest qui és? Aquest. Aquest, que estic Aquest. assenyalant. Aquesta l'Antònia. Aquest és l'Antònia. I aquest? L'Antònia. I aquest? L'Antonyito. Antoñito. És la família dels Antonios. Molt bé. L'Antoñito té el cap molt petit. Ui, mira! Sí, quin caparronet que li ha quedat, pobret. Molt petitonet encara, oi? Vigia l'Antònia. I hem sortit del restaurant i encara està nevant força. Guai, guai, guai. Hem sortit d'Esterri, hem pujat una miqueta més amunt, estem a 1.500 metres, ens trobem a Espot i el paisatge aquí sí que és espectacular. Mireu quanta neu que hi ha per aquí. Uau, això sí que mola. I aquí amb el trineu per intentar fer unes baixadetes, aprofitant aquest desnivell que hi ha per aquí i lliscar-nos fins allà baix.
Esperem que la trompada no sigui gaire forta. Vinga, que el Jan ja es desplaça. Adeu! Patapú, rebozado de nieve. Janil, ara tu. Adeu! ¿Dónde va? Ara l'Ester estira i ens gravarem un nota la fotis. A veure. Bé, després de més de 2 hores aquí tirant-nos en trineu, mira com estem rebossats de neu. Bueno, ella no gaire. I les bossetes? Aquest d'aquí sí que està rebossat de neu. Tu no gaire. Jo els pantalonets. Experiència? Molt bé, molt xula. Molt xula. No donàvem un duro pel dia d'avui, perquè amb el torb i la neu i el vent i tot, i realment l'hem salvat. Hem dinat bé, hem jugat amb la neu, hem anat en trineu, i molt bé, la veritat. Molt Un guai. dia espectacular. Sí o no? T'ha agradat a tu? Sí. La neu mola, ¿eh? Sí. Llàstima que nosaltres on vivim de neu. Mira l'altre. Pero está bien, hijo. A ver si tenemos que ir a Pero- urgencia. ¿Qué? La neu sí, mola, que sí? primero ha sido como que me he rendido muy pronto. Bueno, perquè Després ha sigut com que... primer hem caigut una miqueta amb el trineu i ens espantem, però després agafes en seguida confiança i això és espectacular. Mira, el niño rebozado. Rebozado de nieve. Què tal, l'experiència amb la neu, tu? Ha anat bé o no? Cansat. Ja no pot ni articular paraules, el noi. Bé? T'ha agradat? No donaves ni un duro pel dia, tampoc, i mira al final, a que sí? YouTube. Vale. Adolescents, és el que hi ha. Que hem disfrutat molt de la neu, del dia, ha sigut espectacular, i demà a veure si encara podem trobar més neu.
Un nou dia ha començat. Avui ens trobem a la població d'Espot, dins del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. La finalitat nostra era pujar a Sant Maurici caminant, que hi ha un pàrquing des d'Espot fins al pàrquing que pots accedir en cotxe i després has de fer un trajecte d'1 hora caminant, que ja l'han fet diverses vegades. Tenim algun vídeo aquí penjat a YouTube. Però el problema és que el pàrquing està tancat. No sabem si és per les condicions de neu que hi ha o perquè encara no estem a Setmana Santa i encara no han habilitat el pàrquing. Ens tocarà agafar el taxi d'aquí a Espot i pujar fins a Sant Maurici i allà intentarem anar fins a Cascada de Ratera a veure com estan les condicions de neu, si ens ho permet. Anem a buscar el taxi, a pagar, no, i pujar fins a dalt. Som-hi? Ens acompanyeu? Vinga, va, ja. Has agafat el gorro? Atès tu? Vinga, va. Vale, gràcies. Vinga, gràcies. Ja hem sortit del jeep, ens han deixat fins aquí l'Estany de Sant Maurici. Les condicions meteorològiques són xunguilles. Xuqui. Fa fred, bastant fred, però feia anys que no havíem ballat d'aquesta manera. O sigui, anem a ensenyar-lo. Kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on. Yeah, come give me something I can feel. Oh, don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the opposite. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come by, gone bad, girl, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the opposite. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Gone. Els encantats davant nostre estan espectaculars. Sí, completament gelat. It's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come back, come back, come back, come back, oh, well, it's just me, yeah.
d'hora caminant al voral de l'Estany i ens desviem a cascar de Ratera, que està a 5 minutets d'aquí, a veure com ens l'en trobem de neu. Gelada no ho creiem, però de neu segurament sí. Espectacle de la natura! I per fi, després de 10 minutets del desviu, arribem... Uau! Està espectacular! La cascada de Ratera. Au, que guapa! Hem sortit de l'excursió a Sant Maurici, espectacular, un paisatge increïble. Hem dinat aquí, hem passat la tarda aquí jugant una miqueta amb els nens i ara ens anem a Àrreu, a veure un poble abandonat que va passar una tragèdia al 1803. Bueno, ja us ho explicarem ara en el vídeo que continua. Ara estem a Àrreu, que és un poble abandonat, ja que al 1803, el dia de Nadal, va haver una llau de neu i va deixar tot el poble destruït. En el moment de l'accident hi havia 17 persones habitants en el poble d'Àrreu, però en canvi van morir totes, no va quedar ni una. I hi havia gent molt afortunada que se'n va anar d'Àrreu aquell dia i no estava allà quan va succeir la tragèdia. Per això, aquestes persones que no estaven allà van formar un nou poble a baix per evitar de nou una altra tragèdia. trobem a Escaló, anem a conèixer una miqueta el poble a la part de dins, la part antiga, i pujarem a dalt fins la Torre de Vigia, que està a 300 metres d'aquí, una
pujada una miqueta forta, però anem a visitar el poble. Our lives, we're trying to bring the sun, bring the sun. Our lives matter, bring the sun, bring the sun. Standing in the morning light, we'll never face another night. Together, together, we seem to run after the clouds. We'll never catch them in our hands. We're so far away, running after many dreams. I sometimes wonder where I'm going. Where am I going? I'm trying to reach you. I'm trying to reach you. Where have you gone? What will become of us? I don't know. Our lives, we're trying to bring the sun, bring the sun. Our lives matter, bring the sun, bring the sun. Standing in the morning light, we'll never face another night. Together, together, we seem to run after the clouds. We'll never catch them in our hands. We're so far away, running after many dreams. I sometimes wonder where I'm going. Where am I going? I'm trying to reach you.